Hola, Jordi. Avui m'he preparat un xist, però no amb gaires ganes. Ostres, que estrany. En Ferran preparant-se un xist que no farà puta gràcia. No, perquè sí, tampoc tenia moltes ganes de gastar molta energia en aquesta pel·lícula. Bueno, A veure, va, dispara. això és un tio que visita una d'aquelles webs de moral dubtosa, no? De moral. On pots posar en contacte amb persones que fan coses Vale. sexuals. Sí, m'havia quedat clar, Per internet. la moralitat dubtosa. I saps com es diu la pàgina? Com? Madam's Web. Bastant dolent. És Aquest la web de la Madame. l'has pensat en un minut i poc, I massa temps que I he 30 gastat. segons. I Vale, massa vale. temps que he gastat. Va, som-hi, que Vinga. avui va programa calentet. Avui bé, cosa fina. Telita de la guapa, vinga, dale. La bona merda. El podcast. Yipi-ca-yei! Bona merdi! Yipi-ca-yei! Hola, Ferran! Hola, com Jordi! estàs? Com va tot? Com estàs? Ja feia un meset, que no fèiem... Ostres, bueno, però ara ja estem... Estem allà, ja. Ara ja estem in on the road. Yes. On the road again! Totalment. Què tal? Bueno, què has fet tu en aquest meset? Què t'ha passat? Jordi? Aquest meset m'ha passat volant, no? Però bé, hem fet coses com esperar que plogui, que és una cosa que normalment faig. Em poso a la finestra i miro el cel, esperant que plogui. Ah, sí? Sí, és una activitat... Molt de temps És lliure, una activitat que en els temps que corren, no? Tot és ràpid, tot ha de ser estímul ràpid. M'ensenya paciència i m'ensenya a valorar les petites coses, no? Que maco, Jordi, que maco. Sí. I tu què? Què has fet aquest Doncs mes? jo, ha sigut tot el contrari, ha sigut un mes d'estrès màxim, perquè havia de fer les avaluacions, que són superdivers. Ho fet molt bé aquest mes. Es deia, ui, que arriben les avaluacions. Ai, que arriben les avaluacions. Ai. No. És... Recordem als espectadors que en Cobra és, a part de sex architect, és mestre. Vale? Sí, faig el que puc. Molt bé, doncs escolta'm, benvinguts i benvingudes a La Bona Merda. Avui us portem un programa... Ui, avui, com hem dit, venim calentorrientos. Avui amb un programa molt calentet, perquè parlarem de la gran estrella que va ser Madame Web. Madame Web! Oh, increïble! I direu, en sèrio vau anar a veure aquesta pel·lícula? Sí, per un acte de rebel·lia. Sí. Vam decidir rebel·lar-nos contra els cinemes. Contra el sistema. Com el sistema fílmic. Hijos de puta. Que van decidir tornar a reposar totes les pel·lícules dels Oscars i vam dir... Not today. I a més ja les havíem vistes. Sí, ja les havíem vist totes. totes. Ja havíem vistes. I les que no havíem vist no les van posar. No, posaven horaris a les 11, a les 12 de la nit. A les 12 de la nit un pare a veure la pel·li. Oppenheimer no dura ni res, doncs clar, només podes mirar pel·lis a les 2:45 de la nit, la que fèiem més mare que d'hora. em va matricular. Però no more. Indignats. No more. No. Perquè després vam veure que Madame Web no era el pou més putrefacte que podríem... No. Després vam veure altres pel·lícules. Hi ha pel·lis pitjors que Madame Web? Sí, avui ho descobrirem. Sí. Però bueno, no ens liem més, tot bé, preparats i preparades per jugar, per escoltar i per gaudir al final de fer unes risses aquí amb les pel·lícules. Exactament. Però Jordi, et trobo a faltar alguna cosa, no? Vens aquí amb coses? Trobes a faltar? Amb novetats o coses? Ah! Estàs parlant de les Sí Notícies? Sí, notícies! Les Sí Notícies, per aquells que no ho sapigueu, són les notícies de cinema. Sí, avui torno amb les Sí Notícies! Sí, notícies! Exacte! Però a més, avui amb un convidat especial. Entrem a secció. Benvinguts i benvingudes! Què tal, com esteu? Soc en Jordi. Sembla que no ho sigui, amb aquesta veu de presentador, però la puc posar. Pellicer tremmola. Què tal, Jordi? Què em portes avui? Avui et porto moltes coses, Ferran. Però primer de tot connectarem amb el meu ambient especial. Perdona, que tens un ambient especial? Sí, a veure, per aquells que no recordeu, el capítol passat va venir un noi que estudiant a l'ESCAC, que es deia Climent Claqueta. Sí. Vale. I li vaig dir, escolta, Climent, perquè em va dir, no, és que m'aniré a Hollywood d'aquí poc, no sé què, perquè ha d'estar allà fent
fent pràctiques i, no sé, sempre està fent Les pràctiques. seves coses. Les seves En el coses. món del cinema jo vaig dir, tio, tu que estàs allà, porta una notícia fresca, porta una notícia in situ. Sucosa. Així que connectarem un moment amb ell i que ell ens expliqui les notícies d'allà, fent fresques. Vale, o sigui que tindrem notícies com de primera mà des d'allà. Increïble. Així que, sisplau, connectem amb Climent Claqueta. Climent, estàs aquí? Climent, hola. Climent? Hola. Sembla que hi ha una mica de... Si una mica de delay. Sí. Climent? Climent? Climent. Climent. Hola. Sisplau, tècnic, pots revisar la trucada? Hola? Hola? Sí, està aquí. Hola. Ah, què tal? No fa falta que cridis, Climent, pots parlar normal. Perdoneu, és que no se sent molt bé, Vale. Ai, la meva merda, quina il·lusió, què tal? Bé, què estàs fent com va per Hollywood? Mare meva, estic aquí passejant pel passeig de les estrelles, saps? Oh. I no, hi ha com molt de vagabundo per aquí, Sí? Sí? He d'anar una mica amb la pinça al nas, perquè hi ha molt de vagabundo que no para de fer coses perquè li donis diners. Però bueno, escolta, que us porto notícies! Sí? Fresques? Sí, notícies, m'ha dit en Jordi, no? Sí, notícies. Exacte. Molt bé, doncs mira, poso veu sèrio, així, de seriot, perquè... Vale, d'acord. Escolteu. Bueno, primer de tot, felicitar a Denis Villeneuve, perquè, mare meva, d'un part 2. Sí, ho està patant? Box office hit. Hit! Sí? Sí. Tens números? Tinc números. Només aquí, als Estats Units, 233 milions d'euros. No, de dòlars. De dòlars? De dòlars. Pastizal, Un huevo i part de l'altre. I global, uns 574 milionets, que no està malament. Home, està força bé, Molt bé, també tinc coses de Marvel Studios. Ui, quina il·lusió que em fa, Sí. Climent. Bueno, no, bàsicament estan com una merda seca, estan tan fatal. Ant-Man 4 i Capitana Marvel 3 ja s'han cancel·lat. S'han cancel·lat directament? Sí. Uf, sí que està I, malament, sí que està I malament. Eternals 2 també. Aquesta ja m'ho esperava una mica més. De fet, estan cancel·lant tot. De fet, Tot? en Kevin Feige el estic veient per aquí demanant diners. Ara mateix, Kevin! És un d'aquests vagabunds. No és broma, Vale, però Deadpool, Wolverine... No, Deadpool segon part? continua. Vale, quin susto. Susan Sarandon. Susan, t'estimem! Què li passa a la Susan? Susan Sarandon va sortir l'altre dia a Hollywood Post Harvey Weinstein, Sí? dient: no hem acabat encara, encara hi ha molta titola aquí manant, Oh, com m'agrada Susan Sarandon, Va sortir amb dos usuaris, va dir: no us penseu que això s'ha acabat, que encara hi ha molta titola suelta. La reina. És increïble. I ojo, perquè aquí ve notición. Notición! Sí? Quin no... Doble notición. Un que no està tan bé i l'altre que dius... no sé. Neve Campbell, Sí? a tu t'agrada Cobra, m'han dit, en Jordi em va dir que t'agradava Scream, Bueno, ja, va ser el meu amor platònic Vale. d'adolescent. Vale, doncs prepara els clínex perquè Neve Campbell torna a Scream. Oh! Torna a Scream! Yes! Va veure que la tècnica de demanar més pasta no li funcionava. No, i aquí ve la notícia trista, i és que Melissa Barrera i la com es deia, la Wednesday, com es deia? Jenna Ortega. La Xola Ortega. No sé si saps que van deixar el projecte. Llavors ja no s'hi quedava cap... Però saps per què el van deixar? Per què? Les van convidar a marxar, Per quin motiu? perquè la Melissa Barrera havia donat suport a Gaza. I per això podem fer... Sí, perquè Hollywood està ple de jueus. Mira, jo aquí, jo allà. I sionistes tots. És veritat que hi ha molt de jueu. A més, en el negoci de... Total, que la van fotre fora i van dir, ara què fem? I clar, van dir, bueno, doncs ens gastem la pasta i agafem la Nif, que ens demanava 200 gritones de dòlars Ai, i l'agafem. s'han sortit amb la seva, a més. Bueno, Pues- i l'última que us porto avui ja, Ari Aster, torna a les andades. Sí? Amb alguna cosa sabem qui torna? Sí, amb una pel·li que serà mig western. I ja tinc noms. Tinc noms de gent que sortirà. Sí? Els voleu saber? Vinga. Home, Climent, sí. Sí.
Doncs, apreteu el cul, Austin Butler. Austin Butler, home, el que fa de calvo. El que farà de calvo d'un dos, en Calvet. No sé qui és ara mateix. Collons! El Calvet de color blanc que fa un dos. l'Elvis. L'Elvis, això, l'Elvis. És veritat, és que mai me'n recordo el seu nom, aquest xaval. En Pedro Pascal, Hombre, això són paraules I mayores. ojo, Emma Stone! Emma! Sembla que tothom vol a la Emma ara avui dia. És que, mare meva, ai, Esther, Emma Stone, què més podem demanar? Vale, alguna notícia més, Climent? No. Bueno, que la següent pel·li de Tortugues Ninja sortirà el 2026. D'animació? Sí. Oh, doncs ganes, Sí. Que no, que em deixi estar, que no vull donar diners. No, que passats. Tu ets un sonyagot disfressat de Superman, aquí, que diu que em vol fer una foto amb mi, que em deixi en pau, home! Bueno, va. Climent, bueno, deixem que deus Sí, estar sí. una mica, no? Déu-n'hi-do. Collons, Climent, estàs bé? Sí, no us preocupeu. Doncs vinga, adéu, Doncs Climent. apa, que vagi molt bé! Vale. Mare meva, tu, quantes Déu-n'hi-do, notícies? doncs ha condit, a contactar-lo. Collons, en Climent, el primer dia que connectem... Què va per allà preguntant, no? A tots els guàrdies de les portes dels estudis. Què tens? Escolta, Alguna notícia Tens fresc? alguna papelina de notícies per mi? Gràcies. Bueno, jo afegint aquesta... Li direm la contraportada, no? Com diu Antoni Cruanyes. Ara la contraportada parlarem dels tràilers, Tràilers que he vist i que m'han molat. Si et sembla bé. Et sembla bé? Sí, vinga. Som-hi. Doncs vinga. Beetlejuice, que serà el títol... El títol de Beetlejuice 2 serà... Beetlejuice. Van dir, escolta, Beetlejuice. escolta'm, com li podem posar Beetlejuice 2? Un va dir, Beetlejuice 2, i l'altre, Beetlejuice, el qual ara... Però no, a mi em mola, perquè si has vist Beetlejuice, per cridar-lo, l'has estat cridant, sembla 3 cops. Correcte, és veritat. I quan posar-lo a petit, és com la segona part, mola. No sé, a mi ho va ser Està bé. original. Després, bueno, s'ha vist un teaser, no s'ha vist un tràiler, però pinta bé. Home. Sortirà Jenna Ortega. A més, el teaser amb la música de Mr. Tallyman, Sí, però sí, així en sí, plan sí. Cristo, Sí, tal. sí. Hi ha alguna muerte por ahí que Ja ho veurem. Home, jo tinc ganes d'aquesta pel·li, la veritat. Oh, sí. Tinc ganes. Després, una altra que vaig veure que vaig dir, Late Night with the Devil. Aquesta no l'he vist. Late Night with the Devil, que és un late night, tipus un Buenafuente, tipus un Letterman, tipus un Fallon, vale? I conviden el dimoni. Però es veu que està basat en fets reals, I es veu que volen pujar audiència i tal i qual, i deixen convidar a una tia que està posseïda o alguna així, en plan, a veure què passa. I es li parla. Muerte i destrucció. Saps Joker? Sí. Pues por ahí van els tiros. El que passa més o menys allà. Por ahí van els tiros. Vale. Després dir que ja ha sigut el trailer del reboot de The Crow, Sí? vale? Que la farà Bill Skarsgård. Sí, i a més la dirigia algú, ara no me'n recordo qui era, però que havia fet alguna altra cosa que no No estava sé. Bueno, a mi no em va acabar de motivar molt el tràiler, mal. ja ho No, veurem. no he vist el tràiler jo, però... I ojo perquè vinc amb 2 trailers que he vist que m'han flipat. Primer, un que ha sigut sorpresa total, que es diu The Wild Robot, que el vam veure l'altre dia. Sí. El vam veure l'altre dia Al al cinema. cine allà. Uau, fa pintaca, Un robot descobrint el món, o sigui, la naturalesa. Bueno, jo pell de gallina només mirant I a el més tràiler. fa pintaca a pel·li, rotllo, la primera part de Wall-E, Sí, vale? O sigui, però tota la pel·li, que no parla ningú. Exacte, que no parla ningú. Tot és... I de veritat, o sigui, només amb el tràiler, pell de gallina. I em va agradar moltíssim. L'animació sembla molt guai. I realment Poc ja se'n veurem. parla del bé que ha fet de Spider-Man Correcte. Across the Universe amb l'animació Correcte, digital, correcte. I bueno, per acabar, com havien d'acabar, evidentment va sortir el nou tràiler de Alien Romulus! Sí, ha sortit, no sabia que havia sortit. El nou teaser de la pel·lícula de Fede Álvarez, Pues el teaser, no és director de... tràiler. Bueno, sí, és teaser, jo crec, perquè no surten parlant, simplement surten escenes i això serà... Que a mi, avui dia, t'he dit que m'agraden més els teasers que els trailers, perquè els trailers ara són 3 minuts i t'expliquem la pel·li, Sí, i els teasers són els trailers d'abans. I et quedes amb les ganes. Correcte. Sí. I el teaser a mi m'ha agradat molt, he de dir.
He de dir, a més... Ja et dic, és que jo miro pocs trailers, però si sí que són teasers, em dono l'oportunitat. Ostres, doncs el d'Alien, si no l'has vist, mira'l perquè no s'ensenya molt, s'ensenyen 4 coses i es veuen allà uns facehuggers amb massa... saltant a la cara de la penya, es veuen... Alien de tota la vida, jo crec que no aniran gens a arriscar, així com va fer Ridley Scott amb Prometheus i Covenant. No aniran gens a arriscar, sinó que ens portaran una Alien de tota la vida. I a més està ambientat en el món I està ambientat entre Alien 1 i Aliens la 2. Correcte. Que és molt possible que ens ensenyin què va passar abans d'Aliens. Té pinta, però ja ho veurem. Però ja ho veurem. De fet, en Fede Álvarez, que és el director, diu que es va inspirar per fer la 2 en una escena eliminada d'Aliens, de James Cameron, que es va inspirar amb uns nens que allà a la colònia aquesta que estava feta a caldo, la colònia on vivien, i diu que es va inspirar dient, hòstia, aquests nens quan es fessin grans, què, no? Com seria el món, com seria tal... Diu que anirà per aquí, ja ho veurem. Jo el que he vist pel tràiler, a veure, jo és que tot el que sigui Alien al principi, allà estaré amb un cubell, vale? Però ja es veurà. Fa pinta de Return to the Roots. També s'ha dit i es parla d'una sèrie d'Aliens. Es parla i està confirmada i amb Timothy Olyphant. Ojo, Timothy Olyphant, soc superfan d'aquest xaval. Ojo. Des de la Martina i de al lado, que soc superfan. Pues ojo. I bueno, i fins aquí les 5 notícies. Gràcies, Jordi. De res, passem a la següent secció, sisplau. Vinga. Molt bé. Bueno. Hosti, Déu-n'hi-do, vaya secció, Quina torreta. Vaya torreta. M'has fotut aquí, però... Bueno. Doblegada, M'has augmentat aquí un hype entre tu i el senyor Claqueta. Ostres, Climent aquí. Bueno, poseu els comentaris a Spotify. Sí, a veure si us ha agradat. Agraïu-li perquè... A tope amb el Climent. Molt bé, com se'n diu, com a corresponsal a Hollywood. No? Exacte, és corresponsal de la bona merda a Hollywood. Molt bé, Jordi, comencem a parlar de les pel·lícules que hem vist aquest mes. Sí, va. Vale? Perquè sí, ja us hem dit que mirem a web i és amb la pel·li que jugarem principalment, ja us ho diem, vale? Però hem vist altres que n'han menjat durant suc. Sí, vale? que són... Són Beekeeper. Es usted una bendición, señor Clay. Aquí solo había hierbajos y maleza, y usted le ha devuelto la vida. La señora Parker y yo éramos amigos, como si fuéramos familia. Era la única persona que se ocupó de mí. He recibido un mensaje de que tengo un virus en el ordenador. Sí, señora, ya lo arreglamos nosotros. Ayer se pegó un tiro. Esto es propiedad privada. ¿Saben qué hacen aquí? Estafar a los más débiles. Colega, cuento hasta 3. 1, 2, 3... Ya está, te lo he ahorrado. Jason Statham. Dune. Dune. Jesús baixat al cel. Es sobrecogedor. Imagina que toda esta arena fuera agua. Te zambulles y no tocas el fondo. ¿Te zambulles? Sí, se llama nadar. No te creo. En las sombras de Arrakis se ocultan muchos secretos. Pero el más oscuro de todos tal vez sea... el fin de la casa de los Atreides. I Imaginary. Imagina't que no haguem vist aquesta pel·lícula, perquè... Perdona, ¿qué? ¿Cómo te sientes al volver? Bien. Esta casa me trae buenos recuerdos. Tal vez mi lugar feliz pueda ser nuestro lugar feliz. ¿Quién te ha dejado solito aquí abajo? Estoy jugando con Chauncey. Una gincana, qué divertido. Chauncey dice que no puedes jugar con nosotros. Porque lo abandonaste. Sí! Chauncey! És una pel·lícula... Ara comentarem, si ens sembla bé per això, Jordi. Primer, juguem a endevinar sinopsi. Vinga, va. I després ja parlem de les pel·lícules una miqueta. Juguem. Vinga. Ens agrada jugar. Doncs comencem amb endevinar la sinopsi. Recordem als espectadors que en Ferran ara mateix em llegirà 3 sinopsis i he d'endevinar quin és de Beekeeper, quin és de Dune i quin és de Imaginary. Vale, curiosament s'assemblen molt les pel·lícules. Sí. Mai s'assemblen molt les que penses, cabron? Vale, començo per la primera pel·lícula, vale? Una persona que es fa amiga d'un bitxo molt totxo haurà de fer mans i mànigues per deslliurar-se d'un enemic que persegueix a la seva família des de fa anys. Que fill de puta que ets. Vale. Una altra?
Un noi que és molt amic d'uns bitxos farà tot el que estigui a les seves mans per venjar-se dels assassins d'un ésser estimat, fins i tot matar. I la tercera, una persona que es fa amiga d'un bitxo molt totxo farà el que sigui per venjar-se dels assassins d'un ésser estimat, fins i tot matar. Vale. Uf, que xungo. Si vols te'n redeixo alguna. No. Jo et diré, la 2 és Beekeeper segur. La 2 és la d'un noi que és molt amic d'uns bitxos. Sí, això és Beekeeper. Primer, digue'm-les totes. Jo et diria 1, Dune, 2, Beekeeper, 3, Imaginari. Doncs has encertat. No! Beekeeper, però els altres dos no. No! No, perquè Merda. la tercera és una persona que es fa amiga d'un bitxo molt totxo i farà el que sigui per venjar-se dels assassins d'un ésser estimat, fins i tot matar aquella persona, no el bitxo. En canvi, la 1 és una persona que es fa amiga d'un bitxo molt totxo que haurà de fer mans i mànigues per deslliurar-se d'un enemic que persegueix a la seva família des de fa anys, perquè persegueix a la mare. Però això és Dune, també. Això és Dune. Llegeixeu, és Dune. Però l'altre mata. Aquesta persona no mata, sinó que es vol deslliurar de la... És veritat. Per si posat... En el deslliurar i mata. Matar. Que cabron que ets. Això ho he posat. Pel deslliurar, he fallat. A més, l'última està composta de la primera part, de la tercera... Calla, sí, ja. Hòstia puta. Bueno, molt bé. Era difícil. No, però està bé. Penseu que sempre juguem a buscar coses similars i així és més difícil. Jordi, t'adones que fent aquest joc m'estic adonant que les pel·lis són iguals. Són menys originals del que em pensava. Home, t'he de dir que hi ha molta creativitat aquí també. Sí. Bueno, passem a les 3 preguntes de les pel·lis. Ara, com sabeu, analitzarem ràpidament Beekeeper, Dune i Imaginari. Comencem... Ens deixarem a web al final. Començarem per una pregunta i respondrem a altres pel·lícules. Correcte. I cada una, vale, comencem. La primera pregunta, què ens agrada més? El nom original o el que han posat aquí a les nostres terres espanyoles? Correcte. Beekeeper m'agrada perquè van dir, escolta, Paco, no nos vamos a enfadar. Para las rotativas. Beekeeper i a tomar pel culo. Beekeeper. O sigui, em sembla la millor decisió que podíem prendre perquè el nom mola molt. Perquè si no hauria sigut... I posar el apicultor... El apicultor no l'hauria de Francisco. El apicultor. No. Vale. Llavors, Beekeeper, top. Sí. Doom segunda parte. És que no. És lo mismo. Part 2, segunda parte. Imaginari. També van dir. Posem Imaginario i el tio que va preguntar va veure que estava sol perquè no hi havia pressupost per aquella gent per decidir un nom diferent d'aquella pel·lícula. Crec que cada vegada tendim més a... Mira, ja no canviem els noms. A tomar pel cul. Home, és que, escolta, és que per mi millor, Sí. Molt bé. La segona, que acostuma a ser més difícil de respondre. La segona és... Aquestes pel·lícules passen el test de Bechdel. Vale, fent utilitzant la meva Bechdel-visió. Vale, em puc dir que Beekeeper... M'imagino la Bechdel-visió com el detector d'en Vegeta de l'energia. Mec. Amb el d'això de color lila. Sí, i quan arriba a les persones comença a vibrar. Doncs, tu què penses? Que Beekeeper la passa, sí o no? Beekeeper crec que no la passa, que jo cregui ara mateix, perquè sí que la mare parla amb... jo crec que no la passa. Sí que la passa. Per què? Perquè parlen la mare i la filla i no parlen de... La mare i la filla no parlen. En un flashback. Hi ha un flashback que parlen, no? Què cony parlen en flashback? No hi ha cap flashback? Pues jo tenia molt clar que sí que parlaven les dues. No. De fet, el que impacta a la pel·li és que tu coneixes a la filla, que et diu que és la filla, però la mare no la veus parlar amb la filla. No? Ui, hauria de tornar a mirar-m'ho, a veure si... Jo crec que no la passa. Clar, perquè a més després la presidenta parla amb pitxabraves. La presidenta parla tot el rato amb pitxabraves. Sí. Sí, si no era la filla... Jo donava per fi que hi havia un flashback que tenia... Potser sí, però jo no... Bueno, el tenia molt clar, no he buscat molt. Ja el buscaré. Vale? Bueno, la deixarem internet. La deixarem ahí. Si la passa pels pèls. Per pel·litxis. Vale. Jo crec que no la passa. Dune 2. Dune!
Parlen dues noies i en cap moment parlen del senyor protagonista. Paul Paul passa el test de Bechdel. I em diràs, quan? Oh, pregunta-m'ho. Quan? Una pel·li no, però de Dune, que soc partner de Dune. Soc partner. Dune passa el test de Bechdel, per exemple, ara m'ha vingut al cap així ràpid, quan la dona que viu en un dels Sikhs li diu, li ensenya com s'obté l'aigua de vida d'un cuc. Que són ella, la Jessica, la Lady Jessica, i aquesta dona, i li ensenya com tenen una cria de cuc, que l'ofeguen i tota la pesca. Hauríem de saber si el cuc és mascle, però bueno, passa. També parlen, no? No hi ha algun moment que parlen... Bueno, perdona, i quan ella s'ha de fer Mare Superiora, allà parlen amb la vella que li diu que ha preparat per tenir tot el dolor, no sé què... Aquí parlen, quan parlen elles. I la Florence Pugh no parla amb alguna noia també en algun moment? No parla amb la Zendaya? No, el que sí que parla és la Zendaya amb una amiga seva d'allà, del Fremen, que també parlen de revolució i no sé què, no sé quant. Ho dic per buscar com més que no sigui un cop, no? No, el passa bé, a més, el passa bé. Denis, és que... Denis! El puto amo, l'únic francès que em cau bé. Vale, no, que és de Canadà. Ja seria boníssim. No, si és de Senegal. Vale, i la tercera pel·lícula, Imaginari, el passa de sobres. El passa de sobres. Alguna cosa tenir bona aquesta pel·lícula és que passa el test de Bechdel constantment. Sí que enganya perquè passa menys del que ens pensem, perquè hi ha un moment, hi ha molts moments que parlen amb la filla petita, que parlen d'en Chauncey, i en Chauncey és mascle. No, Chauncey és un nen. És un nen, sí, però bueno. No és un nen, és com dir... Chauncey és nom d'home o de dona? Em sona més de noi. Com dir Andito. Què és Andito? Sí, va, vinga. És lo mateix. No, aceptamos realidad, que és el que t'estic dando, coño. Igualment parlen molt amb la filla gran, parlant de la germana petita, per tant, passa molt... Sí, passa sobrat, passa sobrat. Passa de sobres. I última pregunta del test de Bechdel. Ai, del test de Bechdel. Última pregunta és... Està basada en alguna obra prèvia, i si és així, ens agrada més l'obra prèvia o la pel·lícula? Dic que Beekeeper no hi ha obra prèvia, a no ser que contem les 200 pel·lícules de Jason Statham interpretant a Jason Statham. Però jo per mi aquesta és de les millors, en sèrio, és que la vaig gaudir com un nenado. Dune. Jo m'he llegit el llibre, però només el primer. Llavors, bueno, aquí arriba. Vale, ets l'únic que ho pot dir, perquè jo m'he llegit el còmic, no m'he llegit el... Jo m'he llegit la novel·la gràfica que ha escrit en Brian Herbert, que és el fill d'en Frank. Dona la teva opinió sobre el còmic. Jo sobre el còmic, que es basa més en el llibre que en la peli, he de dir que sí que hi ha detalls que a la peli no es veuen, però que a mi, personalment, no em cal. O sigui, l'adaptació per mi és la puta hòstia. A mi m'agrada més el llibre, sobretot la part final. Aquesta pel·lícula crec que s'ha agafat més la idea que vol transmetre una mica el llibre, que es veu més a les segones parts, em sembla, no ho sé perquè no me'ls he llegit, vale? Però que és com aquest pas cap a l'obscuritat d'en Paul. Jo t'he de dir que el còmic com a còmic que es basa, diguéssim, més en el llibre, també t'he de dir que m'agrada, és molt més dark. Sí, és molt més dark. Aquí ho dic perquè a la primera part quasi no es veu, no veus res d'això. I m'agrada molt, per exemple, quan es mor el tio, això passa a la 1, passa que com que és un llibre, coses que passen a la 1 i passen a la 2, el tio que es mor allà, que ve el Cook, que crida el Cook per suïcidar-se, a la 1, que en veritat és que a la pel·li fan que és una tia, es mor en una explosió d'espècie, que a mi això em va molar en el còmic, més que a la pel·li, que fos un Cook que els veus 200 vegades. Sí, bueno, hi ha com més detalls de la persona... I t'expliquen més. Hòstia, el personatge d'en Josh Brolin, per exemple, que a la Dune 2 el veus amb la guitarra i tal i qual, dius, hòstia, aquest tio sap tocar la guitarra, no tens ni puta idea. I al còmic t'expliquen més quina aventura ha fet aquest home mentre no el veiem, no? Aquí t'ho diuen de paraula. No, exacte, i te'l trobes de cop. I en el còmic, com a mínim, veus què ha fet, veus que... Reconeixem per això també que tant el còmic com el llibre, l'avantatge que tenen és que hi pots posar molta més informació. Òbviament, com tot això. Però tot i així dura 3 hores. Però ja et dic, és que estem davant com d'un Senyor dels Anells, tio. O sigui, és una molt bona adaptació perquè les idees claus estan allà, els personatges, el més important que és el desenvolupament de personatges està allà,
Vull dir, Dennis, vine i escriu-me la meva vida. Jo ja t'ho vaig dir en el seu moment, el disseny de personatges dels malos, dels dolents. Sí, no els trobo poc fastigosos. A mi m'encanta. A mi em faltava una mica més de fastigositat, però a mi no. sí que em mola quan veiem el seu planeta i el contrast de blancs i negres. Amb el sol negre, que tot és... Sí que em mola bastant, això. Brutal, amb els colors. Molt bé, vinga, ens estem entornant aquí. Vale, Imaginari, ens agrada més l'obra prèvia? No sé, diré que no n'hi ha, però m'agrada més. L'obra prèvia potser va ser un paper on un tio va escriure una broma i es va jugar el cul després per allò. Segurament m'agrada més el paper que es va jugar el cul. Sí, i si no n'hi ha... Era més útil. Com a mínim va ser útil. Segur. La no existència m'agrada més que aquesta pel·lícula. Correcte. Bueno, i ja lligant-ho amb el que estàvem parlant, no? Beekeeper em va semblar una passada. Festival d'Òcies. Com a pel·li de Jason Statham. Amb una mica de gore pel mig. Home, de veritat, és una pel·li que sorprèn. És una pel·li que dius, vale, ja sé per on anirà. I saps per on anirà, saps com acabarà des del principi. Però tot el que passa et sorprèn. Com a mínim, per mi em sorprèn perquè dius, és impossible que això. Pam, i passa això. I dius, és que s'ha fumat en David Ayer, tio. Sí. Però bueno. Déu-n'hi-do les hòsties que es donen i la gent morida que surt. Jo, per mi, bona merda. Sense cap mena de dubte. Clar, jo li dono una bona merda, o sigui, li dic bona merda a aquella persona que em pregunti, escolta, per veure pel·li d'hòsties, dic, mira, Beekeeper, que és una bona merda. És bona merda, tio. Ara, com a història i argument... Però és que, perdona, però Beekeeper no ha nascut perquè diguis, anem aquí a tocar la quinta essència del setè art, no, tio. Per això et dic que si tu vols pel·li d'hòsties ben donades i sense pensar massa, és bona merda. Però si no t'agrada aquest tipus de coses, és una merda. Sí. Això... Sí, ja vist per navegants. Per navegants. Vale? Bueno, Dune, bona merdíssima, jo per mi és la millor pel·li, com vaig dir a la càpsula de Caçafantasmes, és la millor pel·li que s'ha fet des de Dune 1. Per mi. O sigui, Dune 2, la polla. Jo m'hauria de pensar, que he vist pel·lis que m'han agradat molt. No, és una broma. Sí, és una broma. però... Per mig va dir The Northman. Està top 5, Per mig va dir The Northman, per exemple, que és una puta obra d'art. Però, de veritat, Dune 2, o sigui, és una... Jo em sento com si estiguéssim vivint uns nous senyors dels anells, ara mateix. És la mateixa sensació que tinc. A mi m'ha vingut ganes de rellegir-me, perquè me vaig llegir fa un temps. Jo tinc ganes de... Jo tinc ganes... És que ja dic, el llibre i llegir-me els següents. Jo el còmic m'agrada molt perquè, a més, tinc 2 tomos només, que són gordets, a més, i m'agrada perquè es desdibuixa la història entre l'1 i el 2, es desdibuixa molt, i està molt guai. Suposo que és el que també faran amb les pel·lis, per això han fet una primera part. Bueno, ara diuen que farà, si tot va bé, però que es trigarà una mica més, a fer la tercera part, que és Dune Messiah, que és el següent llibre, el segon llibre. El segon llibre és Dune... L'adaptarà tot en una pel·li. I després hi ha Fills de Dune, no? I després hi ha Fills de Dune, ja. Vale. I després ja se'n van anar al futur, un huevo i no sé què. Sí, jo m'he perdut, jo no... Són 5 llibres, però la història d'en Paul, diguéssim, s'explica als primers 3 i una mica del quart, crec, però... Vamos. Vale. Molt bé. I Imaginari... Imaginari, una merda. Però perquè no tenim res més a baix, Jo, exacte, perquè no hi ha res més a baix. Bueno, jo diria, no sé, l'esquitx d'una diarrea. A mi hi ha un moment que és un plot twist que nosaltres diem, ni tan mal, però llavors ens adonem nosaltres, cada que tornem a començar tot, que ens ho van explicar, que van vull anar ja d'aquí. Mira, jo no recordo una pel·li abans que aquesta que... Mira que mengem merda, tu i jo, Mira que hem arribat a menjar merda de la més dura, Jo menjo molta merda. Sí. I estàvem asseguts al cine dient, quan s'acaba això? En veu alta. Quan s'acaba això? Sí, jo diria que la gent del nostre voltant també... No es va molestar perquè estàvem pensant el mateix. T'he dit que la gent del nostre voltant eren 2 parelles que s'estaven donant al lote i tu i jo al mig, en plan, som els únics que estem aguantant aquesta merda, cabrons. Home, per l'amor de Déu. No es fixa, no sé, estic... Estaves massaïnt a la pel·lícula. Estava interessant massa. Estava esperant que passés alguna cosa. En algun moment. Bueno, doncs, per tancar el bloc d'aquestes 3 pel·lícules, què et sembla si fem un últim joc amb aquestes pel·lícules i m'endevines el comentari, company? Endevina el comentari. A veure, que l'últim cop la vaig cagar molt fort, Jordi? Ah, sí? No me'n recordo. Sí, vaig endevinar-ne una i ja està. Molt bé. Doncs mira, et vaig a llegir comentaris i m'has de dir
De quina pel·lícula creus que és? Me'ls deixes tots i després decideixo? Sí, no? No, vaig dient i tu dius la pel·lícula. Així és més difícil, l'altre cop ho vaig fer... Tot. És que són molt fàcils. El primer el faré cantant, vale? Imagine there's no movie. It's easy if you try. Va. No comentaré. Suposo que és imaginari. Molt bé. Vale, següent. Seria la pel·li perfecta per fer una doble sessió amb B-Movie. Aquest és el mateix actor, aquest és el mateix usuari que va fer la versió a Beekeeper. B-Movie, ahora con Jason Statham. Ahora con Jason Statham. Una altra. Quina merda quan el teu nòvio es droga molt fort i pensa que és Jesús. Dune. És que és literalment això. Hòstia puta. Vale, una altra. Que n'hi ha més? Sí, he buscat dos de cada una. Vale. Aquesta pel·li sembla la típica pel·li falsa que reprodueix el fons de la pel·lícula real. És una pel·li real imaginari. No! No? Beekeeper. Beekeeper. Pensa-hi, té tot el sentit. O sigui, Beekeeper... la típica així en Sí, plan... et trobes el trailer de Beekeeper abans de Tropic Thunder i dius sí. Saps? I dius sí. Vale, per última. D'alguna manera aquesta pel·lícula té més gent aranya que tota la pel·li de Madame Web. D'alguna manera aquesta té més gent aranya que tota la pel·li de Madame Web. Imaginari. Sí. I última, quan mori, sisplau, espero que Hans Zimmer toqui una banda sonora perquè finalment pugui descansar en pau. Gràcies. Sí. Però ara pensava, imaginari, són gent aranya? No, quan se Sí, ponen els ulls el dolent negres... final és com una aranya. Sí, és una aranya, però vull dir, quan se li ponen els ulls negres... No, això és perquè són els ulls del Teddy Bear, sí, però el dolent final és com una aranya. Sí, sí. Bueno, Seguim. I fins aquí Jo, Jordi... els comentaris. Jo, Jordi... No sé si ho vull seguir. Sí, perquè ara ve el millor, ara ve Madame Web! I a jugar. Venga, coged vuestras cosas. Vámonos. Web, gran pel·lícula, millor persona. Cobra i Jordi un dia al cine dient què anem a veure. No estava pronosticat que anéssim a veure aquesta pel·lícula. No. Però vam veure tota la cartellera, vam veure que havien reposat tots els Oscars, que les pel·lis que volíem veure, que era Dream Scenario, la feien a les 11 de la nit, que dius, en sèrio, tio? Era molt tard i vam dir, no podem anar tan tard, i quina pel·li blockbuster feien a les 8? La única, i que no havíem vist. Que òbviament a les 8 feien Oppenheimer, Poor Things, Barbie totes. no la feien. Potser hauria anat a veure l'altre cop. Quina? Barbie, és veritat. perquè feia poc que no l'he vista. Bueno, i vam anar a veure Madame Web, en un acte de rebel·lia. Rebel·lia contra la societat. Contra la societat. Correcte. Fílmica. Sí. I bueno, l'experiència va ser dura. Va ser dura, però t'he de dir que després de veure Imaginari vaig dir, cony, no està tan malament Madame Web. Saps? No, perquè aquí l'experiència va ser dura. Amb Imaginari va ser traumàtic. No, però t'ho juro que tothom està plantant com... O sigui, està dient, no, Madame Web és la merda més putrefacta de l'any. I jo he pensat, tio, aneu a veure Imaginari. És que, en sèrio, aneu a veure Imaginari perquè és que Madame Web us semblarà bona. Ja no et dic boníssima, et dic bona. En comparació amb Imaginari, tio. Però tu has vist... Perquè a Madame Web pots seguir el fil de la pel·li com a mínim. Sí. Mínimament. Molt mínimament. Però t'estafen molt perquè t'estafen infinit en el moment en què tu veus un tràiler amb unes ties amb vestits de superheroïnes i aquí és que en tota la pel·li no tenen ni poders. És que no saps quins poders tenen. Poders d'aranya, però no sabem quins perquè no surten. No surten. Surten noies pujades a una taula ballant. És el que surt d'aquesta pel·li. Quina puta merda és aquesta. Bueno, moltes coses dolentes que té. De fet, Dakota Johnson va sortir fa poc dient
Que mai més tornarà a fer pel·lis de superherois. Lo siento mucho, me he equivocado. Sí. No puedo suceder, ¿no? I la Sydney Sweeney directament el que diu, aquesta tia ja raja absolutament, i ja diu directament que a Madame Web li va servir per entrar a Sony. A partir d'aquí li importa una merda. Li importa una merda, no? Sí. Bueno, diguem que les principals protagonistes són Dakota Johnson, Sydney Sweeney, que són els que hem comentat, Isabella Merced, Isabella, que és una de les 3. Sí, i la Celeste O'Connor. Correcte. Jo no he sentit parlar mai de l'Isabella Merced. Jo Isabella Merced em sona molt d'algun lloc i no sé d'on. Però bueno. Bueno, i després tenim a Tahar Rahim, fent d'Ezequiel Sims. Lamentable. Zero carismàtic. Sí, Zero. És el pitjor. És que, de veritat, que crec que vas tu i ho fas millor. I ho faig millor. Sí. De veritat ho penso, I el director és S.J. Clarkson, sí. Ningú sap qui és. Què ha fet? Què ha fet S.J. Clarkson? S.J. Clarkson ha fet Madame Web. Vale. Alguns capítols de Defenders. Les coses. De Jessica Jones. Vamos. I Life on Mars, que no sé què era això. Anatomia d'un escàndalo. És una minissèrie que va fer, així, en plan guai. Algun capítol de Succession. Algun capítol de Succession. Bueno, sèries, no? Bueno. És un tio que no ha tocat gaire el tema Sinai i se nota fort. No, és una tia, no veig? És una noia? Ah, sí, és una noia. És que com posa SJ, doncs no... Sí, és una noia, és veritat. Bueno. Però bueno, no sé. Que ja s'ho faci mirar aquesta noia també, tot dir. O sigui, sisplau. Bueno, a veure, també potser va treballar amb una merda que li van donar. Normalment en aquests casos sempre hi ha Sony darrere dient no, posa això, posa l'altre, posa el... Igual que Marvel. Posa arañas gigantes, no? Exacte. La història aquella de Wild West. Sí. Hòstia puta. Bueno, doncs què? Entrem ja a jocs o no? Hem de fer les 3 preguntes. Fer les 3 preguntes. Les 3 preguntes. No et posis nerviós, Jordi. Doncs vinga, va. Primera. Ens agrada més el títol original o el que li hem posat aquí? És el mateix. No són igual de merdons. Perfecte. Vale. 2. Passa el test de Bechtel? Sí. S'havia de dir que a la pel·li passa el test de Bechtel. Jo dic amb la boca petita, també. Hi ha molts moments que parlen de l'Ezequiel. Sí, però molts parla de la meva mare. No, perquè mi madre estudiava arañas. I després a la Cota insultant-les i dient-les inútils a totes. Ah, és veritat. Immadures i inútils. Bueno, i la tercera, ens agrada més el material base o la pel·li? Evidentment, el material base. I mira que Madame Web és un personatge que mai m'ha agradat. Per què? Perquè tenia a veure amb els multiversos, i es veu que els multiversos només m'agraden a pocs llocs. A mi, mira, és un personatge que em va donar una constància més interessant quan la van reformular amb tot això dels universos, perquè al principi veia el futur i tal, i dius, però quina aranya veu el futur? En plan, com si tingués l'instint aràcnid d'en Peter Parker, però molt superdesenvolupat. I dic, sí. Això ja no pots relacionar amb una aranya. No. I a més l'original era una viejita entranyable. Sí, molt entranyable, de fet. Sí. Bueno, a mi no em va agradar. Bueno, sí, però jo prefereixo el material dels còmics. Correcte. 100%. Molt bé. Ara sí. Ara és el moment. Comencem a jugar. Anem a jugar. Jocs de New Japer, ja! Jocs de New Japer. Molt bé, vinga, som-hi! El joc de New Japer. Jo sempre m'imagino que vaig com una armilla d'aquelles, amb una camisa de ratlles, saps? I amb un barret d'aquells de palla, i recte, saps? I amb un bastó, no? Sí, allò de les clavetes que no ho feies. Vinga, agafa el paperet. Comencem amb jocs de la sinopsi. Agafa el paperet. Agafa el paperet, a veure. Avui són papers de plàstic. Sí, avui és paper del bo. I el primer paper és... en jocs de sinopsi... Antisinopsi! Bueno, per aquells que no sapigueu, antisinopsi... Que ens feia temps que no ho fèiem. Tan. Antisinopsi. De què va, antisinopsi? Doncs antisinopsi tracta principalment d'intentar fer la sinopsi d'aquella pel·lícula al revés. Que no hem anat a veure. Correcte. O sigui, la que és completament antagònica a la que hem anat a veure. Vale? I així que sàpiga el que passa a l'altre. Correcte. Vale? A veure. Ensenya'm, em toca algú. Doncs vinga, en aquest cas m'ha tocat a mi fer l'antisinopsi i em disposo a llegir-lo. Vinga. A llegir-la, l'antisinopsi. A la pregunta de què va Madame Web, pots preguntar-me? De què va Madame Web, Jordi? Doncs mira, Ferran... La pel·li tracta d'un assassí en sèrie que cada cop descobreix que té visions del passat recent.
És a dir, que repeteix la seva vida constantment. Un dia a l'aeroport troba 3 nois molt estranys. Un xulo, un tímid i l'altre un terraplanista, que són perseguits per una dona vestida de blanc que s'arrossega pel terra com un cuc. I decideix no ajudar-los perquè és massa perillós i perquè el seu assassí ja està bé que morin. Vale? Gràcies a aquest esdeveniment descobrirà descobrirà el secret del seu passat. I és que una tribu de dones cuc bussejadores van matar el seu pare, que era un tros d'imbècil que caçava cucs submarins amb la seva millor amiga a Hawaii. Arribarà a la conclusió que la dona cuc de l'aeroport és realment l'amiga redimida del seu difunt pare i s'unirà a ella per seguir amb els seus assassinats, ara vestit de cuc. Jordi, saps que aquesta pel·lícula em sembla més bona la que o sigui, increïble. Vull que faig una pel·lícula amb això. I tindria més sentit el que vam de veure nosaltres. T'he dit que el dels homes cuc m'ha matat, Els bussejadors a mi m'ha matat. Bussejadores i la noia el terraplanista top. A veure, expliquem-ho una mica per sobre. Hi ha un terraplanista perquè en teoria és una noia que és molt científica i tal i qual. I les dones cuc bussejadores és perquè com a la pel·li és que no passen ni 2 minuts de pel·li i al millor de la pel·lícula els 2 minuts que és Ferran. Doncs que veiem Spider-Tarzan. L'Spider-Tarzan. Que ara, el Peter Parker era un pringat perquè fa 50 anys hi havia Spidermans per la jungla amb taparrabos. No ho sabia perquè no s'explica que hi ha Spidermans aquí, És molt heavy, tio. Hòstia, com van vestits, o sigui, top. Intenten fer com un traje de Spiderman amb branques. Amb branques negres, i ells pintats de vermell, i dius, hòstia... Una merda. Per què feu això? Bueno, molt bé, fins aquí l'antisinòpsi. Vale. Vale, doncs em toca a mi ara fer... Bueno, agafar el paper. A veure, què toca? Quin joc tocarà? Quin joc? Ens toca dintre dels jocs d'anàlisi. A veure. Perquè hem passat als jocs d'anàlisi, perquè hem fet una torre molt llarga ja. Ens arriba el... 1, 2, 3! És que no fèiem 1, 2, 3. Fèiem molt de temps. 3, 4, 5, 6... No, 1, 2, 3 sobre pel·lícules que t'agradaran si t'ha agradat aquesta. Buf! Prepareu-vos! Sabeu el que m'ha costat fer la llista de 1, 2, 3? M'ha costat un ou, vale? I començo. Jo al final he agafat un fil i d'allà estirat. Tu sempre agafes el mateix fil i d'allà estirat. I jo t'haig de dir a vegades que em deixo de comprar aquell fil. Bueno, vale, he decidit que l'exemple no formi part de la meva llista perquè sempre el perdo. Estic d'acord. Vale? O sigui que el diem però no el contem. Vale. A més és com molt obvi. Vale? Pel·lícules que si t'ha agradat Madame Web t'agradaran, com per exemple The Marvels. The Marvels? Sí, hem posat una pel·lícula de noies que no ha agradat molt. Encara que és molt millor. Anava a dir. Molt millor que Madame Web. Que la pel·li té trossos que trobo lamentables, però trossos que trobo molt bons, A mi aquesta pel·li hi ha coses que em van agradar bastant. Perquè ha tingut com un Vale, sí. Em sembla bé. Sí, és un equip de noies, tal qual... Vale. Sí. Dius The Marvels o no? No. Llavors per què poso l'exemple? No, perquè ja et contem el punt. Vale, vinga. Morbius. Ai no. Morbius és una pel·lícula de Sony lamentable. No cal dir... O sigui, de l'univers cinematogràfic també... Tots els teus seran pel·lícules lamentables de l'Spider-Verse de Sony. Que és l'UCM, que és l'univers cinematogràfic de merda, que és el de Sony. Vale, per sort, mira, aquesta me l'he tatxat perquè és que la dirà en Jordi segur. Perfecte. Per tant, et puc comptar el punt. Vinga, va, tira. Vale. Jo he posat Spider-Man No Way Home. No l'he posat jo, aquesta. I l'he posat per un motiu. Hi ha 3 persones aranya, protagonistes, i cap guió. No és veritat.
ets molt hater amb aquesta pel·lícula Sí, soc molt et passes massa amb aquesta pel·lícula. Soc molt hater, però pots comptar, està allà, No, te la conto. Però tu no ets tan hater d'aquesta pel·li. Però no soc tan hater d'aquesta pel·li. Jo a aquesta pel·li li casco un 8,5 ben bo, tio. Hòstia. Sí. A mi el que em va fallar principalment vaig fer un revisionat fa poc i la vaig trobar molt dura, eh? No, a mi el que em va fallar principalment de No Way Home és la història. Però bueno, com a Madame Web. Però la pel·li en si està bé la pel·li. Bueno, jo quan parlo aquí vull dir... Els personatges i tot està molt bé. I a mi el guió te'l compro. Vale. La meva següent és... Venom! Te la compro. També de l'UCM, de l'univers cinematogràfic de merda. Vale. Spider-Man 3. Spider-Man 3... I saps per què l'he posat? No perquè sigui dolenta, sinó perquè també surt un Spider-Man malvat. Oh, és veritat. Tu, te la compro. Vale. Te la compro. Vale, aquí em començo a arriscar una mica, Tinc molt perles. Green Lantern. Te compro. Sí o no? Sí. És tan mala que si t'ha agradat Madame Web, Green Lantern et semblarà el Padrino, tio. Vas a flipar. Vale, Batman i Robin. Te la compro. Que tinc argument amb rima. A veure, va. Tens un mal guió, entren els superherois a l'acció. Top, sí. Bueno, I mira, lligada amb aquesta, quasi que et puc dir jo ja. Shazam. Shazam 2, perdó. La 2 sí. La que surten la 1 em va desagradar. La que surten a la companyia. Les bruixes aquelles, que no entenc res. Sí, te la compro, vinga. Bé. Si veig que tu t'has agafat pel·lis de superherois mals. Dolentes. Sí. Completament. Vale. Jo m'he riscat una mica més, però com que veig que aquest és el teu mood, començaré amb les que s'assemblen. Catwoman. Heroïnes mal vestides. Com no he pensat en Catwoman? Catwoman és la mateixa pel·li, però amb més dones, aquesta. Sí, d'acord. The New Mutants. Los Nuevos Mutantes. A mi no em va desagradar, Los Nuevos Mutantes. Si t'agrada Madame Web, The New Mutants et fliparà, tio. Et fliparà perquè... Perquè és més bona. 1, perquè és més bona. 2, perquè els personatges són igual de tòtils i adolescentes com a Madame Web. Va, te la compro. Vinga. Vale, dispara. Electra, l'spin-off que ningú demanava. Home, perfecte. Ojo amb la meva següent. Estem a la meitat i no t'hem eliminat res. No, ojo amb la meva següent. No s'ha ni estrenat. Kraven. Només mirant el tràiler, te la compro. I me la compro. Només mirant el tràiler. Vale. Kraven el cazador. Aquí comencen les meves ja... Totxes. Merdes, Vinga, va. Bueno, Superhero Movie. Que tot i ser una pel·li que se'n fot de superherois, és més bona que aquesta. Sí, d'acord. Te la compro. I és mala, collons? Te la compro. Però l'argument és millor. Ghost Rider 2. L'espíritu de la venganza. Te la compro. Només per tocar de Nicolas Cage. És el primer capítol de 1, 2, 3. Que ens la comprem tota. Bueno, jo començo ja a anar a la merda forta. Vale. Dispara. Crepúsculo. Uf. T'encantarà. En plan, vampirs. A veure què pot sortir d'aquí. Sí. No, tio, que brillen. Sí. No. Crepúsculo, total. Bueno, jo ja saps que vaig a lo segur. The Amazing Spider-Man 2. Te la compro. Ja no pots dir la 1, perquè vam dir que dèiem sagues. No, The Amazing Spider-Man 2. 2. A mi la 1 tampoc m'agrada. Que és agafar el material base i te'l passes per... A mi la 2 tampoc em va agradar. Vale. The Room. I té explicació. De tan vomitiva es fa divertida. The Room? Pues sí, perquè ens vam fer una risa. Ens vam fer una risa, no? És que anem al principi amb els homes aranya del bosc. Home, ara, t'he de dir, és que mira, Madame Web, vam fer unes rises. Imaginari, és que no vam poder ni riure. No, Imaginari... Vam riure alguna vegada en plan, això és lamentable, però quasi no vam poder riure. Era cara d'espantats de veritat. No hauria pogut fer un 1, 2, 3. No. Molt difícil. Vale. Matilda, nen amb poders mentals que aconsegueix fer fora un dolent. Te la compro. Per original te la compro. Vale. Matilda és un 10, Madame Web és un 4. Vale.
Atenció, té argumentació també, no té rima, però és una argumentació que m'ha fet molta risa i jo només sol escoltant-la. Serpientes en el avión. Samuel L. Jackson ho va fer per diners. Sidney Sweeney també. Te la compro. Vale. Atenció, última, atenció a les dades. La meva última. Portem 9 propostes. 9 de 9. 9 que ens hem acceptat, La meva última. Si t'ha agradat Madame Web, Spider-Man Into the Spider-Verse et semblarà la millor pel·lícula que has vist a la teva puta vida, tio. Perquè és boníssima. I perquè és multivers d'aranyes. Fliparàs. Multivers d'aranyes, va, vinga. Fliparàs. Però aquí és més temporal, Però vinga, tu compro. Tio, multivers d'aranyes fet bé. Saps el que vull dir? Sí. Vale. No crec que faci falta explicació, vale? Però jo te la donaré després. Vinga, dispara. La meva última és George de la jungla. Veure aus anant per lianes i que et faci gràcia. Me la compres o no? Home, bien, que te la compro. Atenció, moment històric. Hem fet 10 de 10. Empat per acceptació de totes les propostes. Ja, que no sou la moralina de la història, i és que qualsevol pel·li és bona al costat de Madame Web. Per tant, si t'agrada Madame Web, t'encantarà totes les pel·lis del món. No, Jordi, imaginari no. Bueno, imaginari no. Menys imaginari que no l'hem dit. Vale, pues sí. Molt bé, molt bé. Uau, que fort que no haguem repetit ni una, Correcte. Això no havia passat mai. És que Madame Web, ja et dic, sobretot en el guió... Però m'ha costat molt fer-ho, Sobretot en la història, és que és tan que dius... Hi ha moments que ens miràvem i ens preguntàvem, però per què segueixen rodant? O sigui, una situació s'ha acabat i segueixen... És com, la sensació és, s'ha acabat el que passava en aquella escena i la càmera segueix rodant. I llavors han d'omplir improvisant els actors. És que en sèrio, és així de dolenta. Molt heavy, tio, molt heavy. Bueno, entrem al tercer joc, valoració. Valoracions, vale. Uau! Llegeix-lo tu, Cobra, què posa aquí? A veure, doncs, ens ha tocat temps d'adolescents. Temps d'adolescents. Canviaré una mica les coses, Jordi. Sí, perquè últimament et passes bastant, Perquè no... O sigui, em vull posar una mica més intensito i no vull que siguin 3 persones, sinó que en seran 4. Però de les 4 persones les pots posar a la secció que vulguis, com si les vols posar les 4 a la mateixa. M'agrada. Vale? M'agrada. Vale? M'agrada. I... Tot i que llavors és més fàcil, Va, 5 llavors. No, tanta gent no. Pues 4, però... Vale, va. Ok. Com vulguis, vale? Sembla bé. M'agrada perquè... A fas fora del plató... Crec que a cap joc dels que fem es manté igual que l'anterior programa. No, van evolucionant tots. Però vale. Vinga, dispara. Vale, vull dir les 4 protagonistes de la pel·lícula, que són Dakota Johnson, Sidney Sweeney, Isabel Merced i Celeste O'Connor. M'ho dius en sèrio? Exacte. Ja passem per dir la de Mascot com a mínim. La de Mascot. És veritat que sortia l'Emma Roberts també, no me'n recordava. Hòstia, l'Emma Roberts, és veritat. Que surt aquí, no sé què feia. Mira. Deia hola i adéu. Jo et posaré... Mira. Que està embarassada i la porta... O sigui, recordem... Estic recordant coses. Embarassada Peter Parker. Sí. Recordem Dakota Johnson, protagonista, Sidney Sweeney, una de les noies, Isabel Merced, una de les noies, i Celeste, una de les noies. Sí, de les 3 noies que en teoria vol matar l'Ezequiel. I les puc o fer fora del plató. Les pots no molestar. Les podem no molestar. O un aplaudiment al final del rodatge. Doncs jo t'he de dir que a les 4 les poso a no molestin. No les molestes, per què, Jordi? Tu vas pensar, fora del plató. Perquè... No, és que jo potser les hauria posat a llocs diferents, et dic. No, hi ha algunes que a mi les compro més que altres. No, les 4 les foto allò és perquè tant la Isabel Merced, o sigui, les 3 noies les vaig veure en el guió que tenien, que era horrorós. Vomitiu. No podien fer-ho millor. O sigui, no podien fer-ho millor del que ho van fer. I jo, per mi, un actor no és el reflex de la pel·lícula, i menys d'una pel·lícula que és una pel·lícula d'estudi, una pel·lícula d'aquestes de l'univers cinematogràfic de merda de Sony, a l'UCMS, que dedica a fer pures merdes. Llavors, no els hi puc dir fora del plató perquè les ties estan complint allà i xapó. Mira, des d'aquí, un aplaudiment. Molt bé. I Dakota Johnson, tot i que sigui una actriu que a mi no em diu absolutament res, prou valor has de tenir
prou valor has de tenir per fotre't davant d'aquesta pel·lícula i ser la portada d'aquesta pel·lícula. Vull dir, Dakota, ole! Molt bé. Ara que parlem de Dakota, tu sabies que era la filla d'Anton Johnson i la Sí. Melanie Griffith? Sí. Ah, jo no. Jo sí. Bueno, doncs mira, ha arribat bastant lluny. Sí. A veure, a fer Madame Web. Sí. Jo, de veritat, no les faig... Les deixo les 4 a no molesto, perquè, de veritat... A mi Dakota Johnson em falla. A mi em falla. Em falla i... Saps, em falla per haver acceptat aquest paper. Puc entendre Sidney Sweeney i les altres 3 que estan intentant escalar, però... És veritat, canvia el meu paper. Dakota, fora el petó. I no tornis mai més. Hòstia, mira, trec l'aplaudiment. Hòstia puta, ja. No, és que ja estàs És veritat. representada, estàs allà, tia. No, i a més, diguem-ho. Anirà malament. I a més, diguem-ho, ho fa malament. O sigui, i ho fa sense ganes. Hi ha escenes que es nota que ho fa sense ganes. La Sidney Sweeney, la Isabella i la Celeste, veus que les ties hi posen unes mínimes ganes. Però la Dakota, ni això, tio. Sí. Vale, doncs quedem així, no? Dakota fora i les altres no les molestem. Sí. Molt bé. Jo et dic, Dakota Johnson, Sidney Sweeney, Adam Scott i Emma Roberts. Dius Dakota Johnson, Sidney Sweeney, Adam Scott i Emma Roberts. Sí. Adam Scott fa de Tio Ben, no s'ho perdeu, és que en sèrio aquesta pel·lícula té sorpreses allà on vas, i Emma Roberts, que és la germana del Tio Ben, que és la mare d'en Peter al Parker. Doncs jo faig fora l'Emma Roberts per agafar papers, encara que és molt seu, agafar papers de merda, a vegades. Sí. O sigui, des de que va començar a fer la sèrie d'American Horror Story, li va agafar el gust als papers random, així... Tal. I va, vinga, l'Emma Roberts no la molesto, a la mascota el faig fora el plató de tio, què fas agafant aquest paper de merda? Però no ho fa malament. Va, vinga, tampoc el molesto. No ho fa malament. I m'has dit Sidney Sweeney i Dakota Johnson. Dakota la faig fora. Ho hem dit. Perquè hem dit, la faig fora. I la Sidney Sweeney... un aplaudiment. Jo li poso un aplaudiment, no perquè actuï bé, no perquè tal, sinó perquè ha tingut suficient valor només començar la seva carrera per agafar tal tronyot i que no se li caigui a sobre tot el castell de naipes que podria haver caigut, perquè gràcies a altres treballs que estàs fent, doncs, corramos un tupido velo. Però t'aplaudeixo per l'atreviment. Molt bé! Pues quina pena, per això... No, espera! Que hem de valorar-la. Valorem. Amb tot el que hem dit, jo tinc un greu dubte aquí, Estàs valorant... Perquè és una pel·lícula... Una bona merda per les risques que ens hem fet. Sí. És que també. Perquè penso, una pel·lícula t'ha d'entretenir. I aquesta pel·li m'ha entretingut. M'ha entretingut molt. De lo dolenta que és. De lo dolenta que és, m'ha entretingut. I tinc aquest dilema de pel·li de merda... Pretén no fer gràcia i fa gràcia. Exacte, i pel·li de merda que dius, hòstia, però és que m'ho he passat bé al cinema, perquè he rigut. Recordo sortir que vam riure. Sí, però jo crec que... I a més ens van regalar una galeta. Ens van regalar una galeta. No va broma. Però jo em sembla que li poso una merda, perquè no puc dir-li als nostres estimats telespectadors, dir-los... És una bona merda. O sigui, no podem posar la mateixa categoria d'un 2 i Madame Web. Exacte. És que seria traicionar els nostres espectadors. Bueno, doncs hem de dir que Madame Web efectivament és... Una merda. Una merdota. Merdíssima. Tan merda que es toca l'altra punta amb una bona merda. Podem dir això. Vale? Vale. Molt bé! I ara sí que torna el Funky Town. I és que estem arribant ja a la final d'aquest programa, no? Aquest programa que tant ens ha costat arribar, que era amb Madame Web, entre d'altres, però que l'hem començat bé, amb Beekeeper i Dune 2. Sí, però el trago final d'aquest mes és amarg. És molt amarg. Quasi amb gust a mo, a podrit. A mo. I, bueno, però no ens anirem abans sense donar-vos unes recomanacions. Jordi. Correcte. Quina recomanació tens pels nostres estimats espectadors? Doncs mira, jo pels nostres estimats espectadors tinc una sèrie, traïdor a la raça. Sí, perquè normalment tu traïdor a tu mateix, perquè normalment no mires sèries. Normalment no miro sèries, vale? No soc de mirar moltes sèries, però és que
s'ha ajuntat que les últimes pel·lis que he vist no m'han agradat molt, saps? Perquè per recomanar la quarta fase, que em sembla vomitiva, o Damsel, que em va agradar, però... Jo haig de dir que també estic en crisi de pel·lis, perquè haig de dir que jo en aquestes altures del mes ja hauria vist 100 pel·lis. I diria que no arribo a 50. Mira, jo t'he de dir... Estic una mica també deprimida. Jo t'he de dir que si t'hagués de recomanar una pel·li, et diria Upon Entry, vale? Que és una pel·li de producció catalana... Ja l'he vista, anglesa, no sé qui, l'he vista, és un pel·liculot. Que és d'una parella que arriben a l'aeroport i tal, de la Bruna Cosí, que a mi m'encanta la Bruna Cosí. Estava filming, no sé si encara està allà. Sí, jo la vaig veure filming. Em va agradar molt. I a més de producció catalana, i està en català la pel·lícula. Que era un mal rotllo la pel·li. I uau, és una pel·li que empatitges molt, perquè òbviament potser no t'hi has trobat 100% amb el que els hi passa, però sí potser un principi de... I hòstia, a mi em va agradar molt. Pel·lis d'aquelles que ben fetes, i la Bruna està increïble. I que sense haver-hi violència, hi ha molta violència, en els Warriors de Control. Jo, la veritat, a mi em va agradar molt. Però hi ha una cosa que estic veient últimament que m'està molant molt més, i és el que he de recomanar, que és la nova sèrie de Netflix. Ja sé que és topicazo, però Three Body Problem, de Netflix. Està basat en un llibre. Hòstia, vaig començar el primer capítol, vaig dir a veure això, em van mirar, a veure això, què tal, i collons. El primer capítol em vaig mig adormir perquè estava molt cansat, he de dir, però vaig reprendre-ho i ara, enganxadíssim, va sobre la ciència, sobre... Hòstia, molt filosòfic. T'he de dir que si no et va agradar Westworld, per exemple, aquesta potser no t'agrada. És d'aquestes una mica lentes. És d'aquestes una mica lentes i que et fan pensar i que és molt de temes molt filosòfics i així. Vull dir que si estàs buscant algú tipus Beekeeper, aquesta no vagis, saps? Però hosti, les veu molt interessant i surten actors i actrius bons. Molt bé. Molt bé. Sí. Vale, doncs jo també, com t'he dit, estic ara molt amb per això, una mica decepcionat amb les pel·lis que estan havent-hi, i perquè també estic fent el meu projecte de convertir-me en Trekkie, vale? M'estic convertint en fan de Star Trek. Voluntàriament, O sigui, vaig dir un dia, miraré totes les sèries de Star Trek i em tornaré un Trekkie. Abans de fer-ho, i ho estic fent, i he de dir que ho estàs complint. I m'estic transformant com a persona, Està sent interessant, però no recomanaré sèries de Star Trek perquè... Bueno, podria recomanar la nova generació, està molt bé, però és molt del format dels 90, episodis autoconclusius, i és un format que no acostuma a agradar avui en dia, no? I potser quan arribi les més modernes la recomano. Però bueno, no volia recomanar això, sinó una cosa que acabo de descobrir, que no he acabat, ¿vale? Tu tampoc has acabat el problema dels 3 cuerpos, no? No. Jo aquesta tampoc l'he acabat, però és que he vist 3 capítols i he trobat el locorote més gran que té ara mateix Netflix a l'estrena, que és Chicken Nugget, nugget de pollastre, ¿vale? És que, mira, jo, de veritat... Una sèrie sud-coreana... Que jo no sé què et fumes aquí dins a casa teva, tio. Una sèrie sud-coreana on una noia es posa dins una màquina i acaba sent transformada en un nugget de pollastre, i un noi que està enamorat d'ella o que li agrada i el seu pare faran tot el possible per descobrir què li ha passat i com tornar-la en el cos normal. Mare meva, això és la sinopsi, però és que les coses que estan passant m'estan fent molta risa, i el personatge que fa de l'amic de la noia, com si diguéssim, és que és super extravagant i fa molta risa. Mare meva. Sí, us la recomano si voleu riure un rato, Bueno, crec que té bones crítiques, ja ho veurem. Sí, ja ho veurem. Bueno, Jordi. Molt bé, tu, que sonen els violins. Doncs res, tu, ens acomiadem fins aquí a aquest programa de jocs. De bilis, principalment. Tot barrejat amb un còctel la mar de bufó. Esperem que us hagi agradat, esperem que hagueu rigut, esperem que seguiu mirant pel·lis i sobretot digueu-nos per Instagram, digueu-nos per llocs on podeu posar comentaris, que no sigui Spotify. Què esteu mirant? Podeu posar comentaris. Què esteu mirant? Què és el que es mou, no? O també per Instagram, ens ho podeu dir per Instagram. També és el que cal de dir, que passa que no m'escoltes. No, intento escoltar-te el més possible. Sí, que tu, Jordi, em retreguis que jo no t'escolto, tu. Vaya telita, xaval, vaya telita. Bueno, i amb aquest misteri deixarem el capítol d'avui. I com sabeu, ja escolteu pel·lis. I mireu molt podcast. Això mateix. Apa-li! Adéu. Ciao, pescao! Ciao.
Ciao. Deixa les putes claus, tio! Joder, amb les claus. Ai...